El que sí que volem deixar clar és que aquesta és una situació que es dona a Figueres, però que entenem que és una situació que patim a nivell de comarca i a nivell de país, i que és per aquest motiu que com a govern hem decidit convocar de manera urgent una junta de seguretat per a principis de la setmana vinent, on hi hauran doncs, tots els membres i sobretot tots els cossos de seguretat que tenen competències, evidentment amb la Guàrdia Urbana aquí a Figueres, però també amb tots els altres cossos de seguretat que tenen competències de seguretat ciutadana i també de control fronterer, precisament per posar en evidència la necessitat que tenim de recursos humans i de recursos materials. El país patim i de manera greu, i entenem que aquesta és una situació que hem d'afrontar com a comarca i, per tant, demanar doncs, aquests recursos materials i humans a tots els actius que realment necessitem. I és per aquest motiu que jo avui mateix em poso en contacte amb la presidenta del Consell Comarcal de la comarca, perquè la setmana que ve, que ja ha convocat un Consell d'Alcaldes, aquest sigui un dels punts a tractar, perquè creiem que és molt important que fem pinya per afrontar aquesta situació que estem patint, també per aquesta casuística d'espai fronterer, i que creiem que hem de posar-hi solució. Efectivament, és un tema transfronterer. Tot indica, doncs, pel que se'ns diu, que podria tenir a veure amb el tràfic, però en aquest moment doncs, no estem en disposició de donar més detalls que els que hi van sortir publicats. Aquesta és la realitat, eh? Però la situació és que de moment doncs, està sota control, s'estan fent tot el possible des de Mossos d'Esquadra per intentar doncs, enxampar-los, i estic segur que no estan lluny de fer-ho.